Algunes pràctiques tradicionals continuen en vida gràcies a l'esforç d'associacions que treballen per a que no caiguin en l'oblit. És el cas del xoqueig i el reclam, que un any més va celebrar un concurs al parc el diumenge al matí. Este sistema de caça actualment està molt restringit. Els pardalistes continuen intentant que s'autorisse amb nous mètodes i materials, ja que la caça amb el parany tradicional està prohibida. El concurs que organitzaren des de l'Associació de Paranyers Valencians va congregar un any més a diversos aficionats locals i altres vinguts des de diferents punts de la província. Entre ells destaca la presència de gent jove, ja que aquesta és una tradició molt arrelada en algunes famílies i es passa de pares a fills. Perquè ho estava mirant jo avui i dic, això està acabat. I ara avui hi ve gent de tots els llocs de la Comunitat Valenciana, de Villarreal, Alcora, el Onda, de mil pobles s'ha vist jo ahir perquè estan apuntats. Ahir no n'hi ha volta de fulla. I a Sinantes ho feia més del poble, però com és del poble, Llíria, Benaguasil i això, se van acobardant, doncs ara resulta que d'allà n'han vingut més així avui que se n'han conegut en la vida. Per als pardalistes, este és un dia on poden practicar la seva afició sense estar sotmesos a fortes mesures de vigilància, ja que només es practica el xoqueig i el reclam. Per la seva part, es treballa per a poder fer realitat nous sistemes que aconseguisquen ser més selectius i ecològics per a la seva futura aprovació.